Avui entren al backstage de Flashback en Xevi, en Chechi i en Joan, entren pelat i pelut. Benvinguts, nois, què tal? Estem molt bé, estupendos. Sí, al backstage, quan comencem les entrevistes, sempre fem una pregunta superprofunda als nostres convidats, que és com esteu? Jo he contestat. Però has contestat la típica, la de pregunta d'ascensor? La de, ei, què tal, saps? Però normalment et diuen bé. Sí, per això. Estupendos. Ah, estupendos. Llavors ja l'ha acudit. Has dit estupendos. Que assegut. Ha contestat per nosaltres. Sí, o sigui, exacte. El grup esteu estupendos. Un genèric. Sempre vaig de xulo. És el jefe. És el jefe. Ets empalat, no? Sí. Sí. Tenim jerarquia, veig, llavors. Home, ja va bé. Indubtablement, sempre passa. Ets el líder del grup. En tots els grups hi ha un líder, que sempre aporta una mica... Sí, m'agradaria no ser-ho, però ho soc. Espera, què anaves a dir? Què anaves a dir? Li diem o gran líder. El gran líder, eh? Sí. O gran líder. O gran líder. Ostres, això és que tens una dictadura, pràcticament, eh? Collons, no. Joan, no, però aviam, és una cosa amistosa. Ara, de veritat, us ho prometo. Ara ho comentàvem, clar, el grup nosaltres ens constava que era un 9, ara heu dit que n'heu xutat a un, que sou 8. Sí, el pinten dictadura, n'heu xutat... Comencem molt bé, tot extrem, no? Blanc o negre, no hi ha grisos aquí. Exacte, això sempre. No, que sou 8 ara, pelat i pelut. Però, clar, entenent la gran dictadura, ja ho direm, sí. No crec que hi hagi problemes a l'hora de prendre decisions, no? Doncs sí, sí que n'hi han. Si són és perquè, realment, potser són massa assemblearis. Sí? Exacte. Perquè tot es proposa i que tothom opini i que tothom doni el seu punt de vista. Llavors, clar, hi ha moltes diferències d'opinions i s'ha d'arribar a un punt mig. La qual cosa acabo triant jo una mica. El que em dóna ara, això... no? Perquè la cosa s'acabi igualant. Per fer-ho suau es diu vot de qualitat, no? Vale, és el vot doble, no? Clar, bueno, ara ja ha de ser un vot doble. Si abans era un 9, era un imparell. Exacte. No havíem pensat, això. Ara en 8. Algú ha de desempatar. És el teu vot doble el que desempata. Sí. Una cosa, sí, que consti, sí. Una cosa, que no és pas així. Està quedant guapo, saps? Que sembli que soc... Perdó, m'he equivocat, Xevi. Però hi feu reunions presencials o ho feu per WhatsApp? Com ho feu? Perquè clar, sou molts. Coincidir tots és complicat, no? Hi ha molt mala comunicació al grup. La cosa és així. Quedem 3 o 4, llavors el que s'ha parlat aquests 3 o 4 vegades ens oblidem de comunicar-ho pel grup. Mare de Déu. S'ha quedat tal dia i, hòstia, aquell no ho sabia o no s'havia comunicat bé, tot i que estem fent molts esforços perquè això no passi. I hi ha un grup, que només puc escriure jo, de WhatsApp. És que és una dictadura tastadora. És per fer resum d'una mica tot el que s'ha parlat i a vegades em descuido coses. O sigui, no només ell decideix moltes coses o desempata, sinó que ell és com el cap pensant i el que li arriben tots els inputs externs al grup, i per això tenim aquest grup de WhatsApp, perquè ell ens fa arribar tota la informació externa, rotllo. Quan hi ha cosa de discogràfica, m'ho diuen a mi, cosa de manejament, m'ho diuen a mi. O sigui, ets l'embut. L'embut que es deixa... La secretària, el director, el gerent, és tot. Jo faig la gestió de cara en fora i, per exemple, en Joan, tu fas moltes gestions de cara dins el grup que jo n'hi participo. Tu ets el que li poses el freno, una mica, bueno, no? Jo sóc el que li faci la pilota. No, diguem-ne que el que has dit de WhatsApp és important perquè tenim molts grups de WhatsApp. Uf. Però ara que estem preparant directe, com que ens trobem tots cada setmana, hi ha una cosa més fluida. Vale. No és fàcil ser 8 i ser un grup. Total. O sigui, el tema és que som un grup. No som ell i els seus mercenaris. Totalment. Però, tot i que estaria bé com fer una foto, eh? No? I això... A vegades vol temps, però com que ara estem assajant i ens estem trobant els 8 cada setmana, ho fa tot més fàcil. És com una gestió de família, no?, pràcticament. L'altre dia, mira, vam venir els 31 FAM i ens deien que tenien multes... Per no presentar-se, arribar tard... Exacte. Ah, vale, entre ells. Vosaltres teniu alguna penyora, alguna història així? Cap penyora. No, és una idea complicada, eh? Però és que estaríem cada setmana complint-les. Pagant, doncs jo pensava que seríeu més responsables, vosaltres. Els 31 FAM ja tenen pinta de ser uns irresponsables. Vale, sí. Responsables. Sí, una mica més. Potser és per l'edat o... No ho sé, però... O sigui, no, però com que ja sabem com és cadascú bastant... Llavors, que si el que arriba tard, sabem que arribarà tard. El que és un despistat, sabem que és un despistat. Llavors ja jugues una mica... I us ho perdoneu, eh? És que no impedeix, tampoc, la dinàmica bona del grup, diguem-ne. Hi ha coses que tots tenim molt clar, però clar, és que ser 8 és molta penya. I a més, som 8, tenim 30, 20...
No estava ara mateix. No estava atent. Bueno, anava a dir, tenim tots gairebé 30 anys. Sí, vale, 20, estava parlant d'edats. Jo no sé de si parlava de cols com o de burros. Com de joves. Jo faré 29 anys el divendres. I aquest és el més jove del grup? No. No, no, hi ha gent, Xumari, hi ha gent no? Del Xumari, dos, que són 2000... El saxofonista i percussionista. No, no. Aleshores... I el que va plegar era més jove encara. Sí, el guapo, el jove. El guapo, el guapo. Ara hi ha un nou guapo al grup. És el que no... Digue'ns-ho tu, sisplau. No, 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 no ho teniu clar, no m'heu comentat. Però és que era tan evident allò. Ah, sí? Clar. Era molt guapo. No. Molt, molt guapo. I per què l'heu deixat escapar? Bé, perquè volia estudiar fora, estudiar clàssic, teatres... Projectes a la vida. Músic, que et surten moltes ofertes de feina. I el vam deixar volar. Clar, va. Perquè a part de ser el triple de complicat, que no només sou 8, sinó que també teniu vides diferents. Totalment, totalment. O sigui, vam dir com podem fer sostenible un grup i vam dir siguem 8, que això mola, i així ens podrem dedicar a altres coses. Vale. No, és broma. O sigui, en plan... Tant de bo no, no? Clar, clar, en plan... Tots tenim les nostres feines, les nostres vides, i un lloc en comú ens trobem és el projecte de Pelat i Pelut, que és un lloc molt guai on ens connecta la música. Fem la morsa, l'hem tingut en repeat, a Flashback, que ha sonat moltíssim. Què sou més, de fer l'amor o de fer realment la morsa i sou uns mandrosos i us costa molt posar-vos i aquestes coses? Jo vaig tindre una resposta increïble. Ara el líder no ha volgut ara el líder respondre, no s'ha volgut mullar. Bueno, però què diu el líder? Que parli jo, som-hi. Oh, gran líder, has de dir-ho. Penso que no som mandrosos, però... Entre nosaltres, fem la morsa. Fem la morsa sempre, fem la morsa, però no és tant aquesta cosa de mandrós, no, jo penso, sinó una cosa potser de filosofia. Total. I quan cal, que sigui dit, si hem de fer l'amor, el fem, Mirades de complicitat, per aquí. M'agrada la resposta que li deixis, i a més, la tira perfecta. Sí. I clar, llavors, vau fer la mama, que és... Una bachata. Una bachata, sí. I això d'on us ve? Us ha influït la Shakira i el Manuel Turizo, que no han parat de fer bachates? O és que ara aneu tocant i a veure què surt, aneu provant. Mira, coses? Està guapo que facis aquesta pregunta, perquè... O sigui, el nou disc que traurem i que sortirà, vulguis o no, ve de molts llocs on nosaltres fins a dia d'avui no havíem estat tocant, perquè nosaltres havíem set rumberos. Que fa de festa major, això, sobretot. Que fa, sobretot, festa major i que és un tipus de música que sol agradar a molta gent. A tothom. Sí, que, sí. Però també, ho hem parlat moltes vegades, creiem que la nova rumba que es treu és molt difícil que cali a la gent. O sigui, tothom sap el Muerto Vivo i No Estaba Muerto, Estaba de Parranda o Volando Boy, i tot això tothom ho balla, però llavors fas un tema nou de rumba i és com molt difícil que cali la gent i que arribi com arribava abans. Suposo pel context en el que ens trobem. Potser també perquè s'ha trillat molt, no? És a dir, hi ha hagut una època molt de rumba catalana i ara, per exemple, està tirant tot més cap a música urbana i la gent s'està acostumat a això. Llavors, una mica, aquest canvi ve també donat a voler experimentar noves sonoritats, nous sons que a nosaltres ens agraden i que també volíem fer un canvi estilístic, però ja per nosaltres com a músics, de dir, ei, som músics, ens agrada fer música... Anem a provar. Sabem fer rumba i hem vist que funciona... Però anem a provar altres coses i altres estils, a veure què passa. També hi ha la cosa de sortir a la zona de confort. O sigui, tu has dit bé, abans teníem versions de rumba. Vam fer un disc que jo ens sentim molt orgullosos d'haver volgut fer 13 temes de rumba catalana, però t'has de buscar estímuls nous per mantenir una motivació de 8 persones que, seriosament, una cosa molt horitzontal on no hi ha... No, però no hi ha... Ens ha quedat clar, No, la broma està molt bé, però evidentment... Que no hi ha un que li paguis i vingui a tocar el que... Totalment. Sinó, ens hem de reinventar una mica per aconseguir estímuls nous i això al final, canviar de gènere, que es diu Thermomix, per la barreja que hem fet, hem sortit de la zona de confort i també aviam com ens surt una mica, no? M'estava mirant molt bé, dir, es pot dir? Es pot dir, sí. Clar, clar. Està a l'Instagram, Pelat i Pelut. Thermomix. És molt bon títol, trobo, Totalment. Correcte. En teniu de Thermomix? Jo tinc la còpia. Sí. Funciona igual de bé, Sí. La del supermercat, que no direm. Exacte. El Lich. Que fa xandalls i el Lidl. No és cara. Sí, no passa res. La del Lich. Sí. No, està guapo. El nom va calar bastant ràpid, perquè vam dir, tio,
hi ha molts estils al disc. Hem estat parlant també dels títols de les cançons abans. Sí. És un tema, això. O sigui, com coi ho feu? Perquè... Per triar el títol de la cançó? Sí, perquè us en va la flapa, nois, no? Està molt guai, sí, que em diguis. A mi m'agrada, a mi molen. Sí, perquè són més divertits. Ja veus els títols i dius, ostres, tenen pinta de ser cançons divertides. Heu vist tot el disc? Heu vist els títols de tot el disc? No. Vale. Jo et parlo de les cançons que heu tret. Jo de les noves... La bossa, la mama i em peta, no? Sí, bueno, i em flipa. Quan ens fem grans, no? Quan em faci gran. Però clar, ve molt lligat a el que... jo què sé, a vegades l'estribillo de la cançó no et pares ni a pensar i, jo què sé, em peta. A mi em peta el cap de veure't, clar. Com li posem? Em peta. No li posarem el cap. Clar, no sé, a vegades és com anar a buscar... Sí. Bueno, però mira l'oreja de Van Gogh, que s'inventaven uns títols que ningú després recordava. Clar, que tothom deia... Clar. La cançó no sé es diu què, tal. I sí, no es deia així, es deia d'una altra manera. T'ho juro que no hi pensem gaire, pels títols, eh? Bueno, el cap suprem, no? Tria el títol i això, vosaltres això es sentiu. Això ha sigut així, aquest disc. M'agradaria puntualitzar que és O Gran Líder. Si us plau, referiu-vos com Déu mana ell, no? I a més, ara que parlàvem sobre el canvi d'estil de música que heu fet, tal, també té molt a veure amb la nova fornada de músics catalans, entre ells Figa Flowers, que vosaltres heu col·laborat amb ells. Sí. Amb qui més us agradaria col·laborar d'artista català? Mira, crec que es pot dir, no?, qui li han tirat la canya. Qui mana, Ted? Vam tirar la canya a Julieta. Molt bé. Sembla que el nostre mànager va tirar la canya a Muixca. O sigui, éreu Romeu i li vau tirar la canya a Julieta? Hòstia. Que dolent, sí. Marc Frigola. Sí. Perdó. T'ha de dir que és un... avui en parlàvem, també, que és un tema, el tema de les col·laboracions. No és gens fàcil que algun artista que a tu t'agrada, per exemple, vulgui col·laborar al teu disc. Clar, li ha d'entrar, potser no et coneix. La Julieta, de seguida que li vam dir, ja segurament no es coneixia. Llavors, és com, hòstia, ara... Qui són? Clar, qui són, vull indagar què fan, potser no li quadra. I, bueno, és un tema, el tema col·labos. I es pot dir si n'hi ha alguna del disc? O... N'hi ha. Ha picat algú, no?, a la vostra canya? Ha picat, i estem superorgullosos. Però molt, molt. Clar, bueno... Alguna sorprendrà, jo crec. Sí? Són top, llavors. Sí, per nosaltres són molt top. Totes tres. El que és bo, tres, eh? Tenim exclusiva, tres col·laboracions de Thermomix. Està molt tres de 13? Haver-ho dit. Digues? 13 n'hi ha? Clar, no sabeu quants, clar, no sabem quants temes hi ha. Cançons hi ha. Uà, això no direm. No, vale. No? No. Vale. Ha preguntat el gran líder. Allò en plan, no. No, perquè ja s'ho convoques i m'està bé que em posin límits, perquè si no ho deixo anar, saps? El que està bé, però, és que podeu dir que vau ajudar a potenciar la carrera de Figa Flowers. És a dir, vau fer... Jo crec que ha sigut al revés, eh? No. Vau fer la col·labo quan ells encara no ho estaven patentant. Estan aquí gràcies a nosaltres, 100%. Clar, us les podeu tirar de... Jo els escoltava abans que fossin mainstream. És que va ser així, però totalment inconscient, perquè el pelut original, diguem, del grup, que ara ja no està al grup, perquè se'm va anar a viure a Mallorca ja fa 2 anys, un dia em ve i em diu, tio, escolta aquest grup que no paren de sortir-me patrocinador a Instagram, saps? Molta pasta, hem fotut Figa Flowers. Però això era amb la cançó de la Tabarra. Sí. I jo la vaig escoltar per primer cop i va ser com, uà, tio, aquesta gent mola molt, perquè la Tabarra, vulguis o no, també és molt rumbero el tema. Sí. I va ser, hòstia, tio, molaria molt demanar-los-hi per col·laborar, i els hi vam escriure per Instagram. I va ser molt orgànic, eh? O sigui... Sí, va ser molt natural, de dir, tios, ens mola molt el que feu, nosaltres ara estem fent com un canvi de registre del més rumbero, que va ser la cançó d'en Flipa, i, clar, ells ens van dir, tio, el que hem escoltat vostre no ens quadra molt, saps? Perquè era tot super rumbero, molt, molt clàssic. Vosaltres no estic canviant, clar, no? Clar, va ser, tio, estem canviant, és un altre rotllo, i els hi van passar com la maqueta, i ens van dir, vale, mola. Pim pam, eh? Ens passem els telèfons, tal, els hi passem el tema, ens passen una proposta de cançó i ja, en cap de molt poc temps, vam anar a l'estudi junts i vam gravar. I perdoneu, les col·laboracions que venen ara, les que siguin, les tres, són molt orgàniques també. No hi ha una cosa molt indústria, o sigui, hi ha una cosa humana que és guapo d'haver viscut així. Ha de ser molt difícil, amb el tema discogràfiques, posar-se d'acord... Això és el que ens ha passat una mica, que et quadra amb l'artista i de seguida dius que sí... Però llavors et ve el seu representant o la discogràfica, el que sigui, et ve i et diu, hòstia, no ens quadra pel moment en el que està el projecte seu i...
Està molt bé que dieu que és orgànic, que vol dir que heu tirat un DM d'Instagram i us han dit que sí, no? Mola, mola dir que és orgànic o i que al final... Gràfic, o, sí. O que els coneixes directament. Però no vas a través d'algú, d'un amic, del cunyat, del cosí segon, de no sé què, sinó que hi ha una cosa humana que realitza. Al final també el món aquest de la música catalana és molt més petit del que sembla, que es coneix tothom entre tothom, sí. Si no és un és l'altre, i al final acabes tirant la canya a algú i acaba picant. Sí. Sí, és una mica el que es buscava al principi, que anàvem com perduts en tema col·laboracions, però ja et dic, a mi m'ha generat una mica de frustració, perquè tens com aquella il·lusió de que vols que aquell artista col·labori en el teu disc i vas picant portes i llavors... I costa. I tema, hem parlat molt de l'escena catalana, hi ha algun artista internacional, ja fem volar colom, si voleu, però que us molaria fort col·laborar-hi? A mi, sí, plantejat. A mi personalment sí. Sí. Amb qui t'agradaria? Hi ha molts, el Kanka, per exemple, em fliparia, Nil Moliner també a mi m'agrada molt, Muerdo algun dia espero que passi, no sé, jo, aquests... És que jo havia pensat, és igual, havia pensat, internacional, Bruno havia Mars, m'encantaria. No? Clar que sí, tant. Ah, bueno, Bruno Mars, ai, vols dir internacional no, de cara, super ultratop. Clar, jo Nil Moliner, per exemple, és d'aquí, però ja el visualitzo com internacional. No? Perquè... De fet, Nil Moliner li vam preguntar i va dir Bruno Mars, així que podeu fer una de tres. A tres bandes, Bruno Mars, increïble, Justin Bieber, a mi em flipa també. Doncs ojo, tenim també l'exclusiva ara aquí. Ah, i Figaflaues. Palat i Pelut volen col·laborar amb Justin Bieber. Potser ens el trobem si arriba, no? Els hi vam enviar un missatge una vegada a Backstreet Boys. Backstreet Boys. Sí, eh? Sí. No, els hi vam dir, ei, bones, sabem... En català, eh, més? No, en castellà, castellà. Va ser... Ni en anglès, no us heu esforçat gens, tio. Ens vam esforçar i els hi vam dir, sabem que us molaria molt col·laborar amb nosaltres, sabem que som una llançadera... Mundial. Molt heavy mundial. Som la nova boy band catalana. I si voleu, ja ho sabeu, estem aquí pel que faci falta. Us ho juro que els hi vam enviar. Backstreet Boys amb Pelat i Pelut fent una rumba catalana. Ojo, això, seria eh? Seria guapíssim, les coses. Ara us hauríem de fer un escenari gegant perquè capiguéssiu tots, la veritat. Estem amb Pelat i Pelut i anem a fer el test ràpid, que ja l'hem batejat aquí al backstage, vale. Com el test del safareig. Ah, per tant, vale. Aviam a quin nivell de safareig esteu. La primera pregunta és molt fàcil i és quin és el contacte més famós que us hagi escrit? Ens hagi escrit. El Kanka. El Kanka us va escriure. Ah, que ens hagi escrit a nosaltres? A vosaltres. Sí. Com a grup o personal? Personal. Bueno, si teniu alguna interessant personal, també tot val. Jo crec que... Jo personal, però clar, ha sigut recíproc. Bueno, no, també no és... val. Si et respon, no? Al final... Sí, no, clar, ah, parlo. Vull dir que... Conversa normal. Sí, jo crec que és el més conegut. I teniu un ritual abans d'entrar a l'escenari? Sí. Sí? Fem una mica... Sí. Ah, la mele, que manual. Una mica això, i llavors en Chechi xoca la mà amunt. Jo passo per tots un per un. És veritat. Uah, no m'hi havia fixat mai. I no li treguis la mà, eh? No li treguis la mà. S'acaba de donar. Que el bolo no comença, eh? El bolo no comença. No comença si no he picat la mà, però tant a dalt com jo pugui. A més, ho fa molt amunt, sí. I he de dir, gasto. I, bueno, gasto, eh? Gasto. Sí, però això m'ho van... O sigui, jo vaig estar un any... No, uns quants concerts girant amb un altre grup. I tenien ells la rutina i se'm va quedar. I ara se m'ha quedat picar la mà i quan la pico amb ell sempre et fem un petó. És així, a la boca. Hòstia, gasto ara, i un petó. Ara entenc el que dèieu abans de l'amor entre vosaltres. Pues, no? Jo ho he dit. És aquesta. I el baixet del grup, si ha de ser tan amunt, vaya putada, no, per ell? Sí, bueno, és equitatiu. Ah, val. O sigui, li poses la mà com aquí. Sí, no, com... No hi ha ningú molt baix. No, estàs no. Pensant això, tio. No. Jo me n'he donat una cosa, i és que, per norma general, els artistes, no sé per què, potser és una teoria que només és meva, però som bastant baixets. Ah, sí? La majoria. És que no som artistes, nosaltres. No, a vosaltres no, a vosaltres no. Però tu ets molt alta, crec. Sí, jo soc bastant alta. Clar, això més a tothom baix. Clar, però... No, però... Com a la mitjana de tothom que tu... Tu t'imagines algú famós i dius, uah, serà com jo, més alt, tal, i te'ls trobes, i dius, hòstia, que baixet. Ja. Això potser és una mania meva, perquè em fixo sempre, però bueno. Es fixen molt amb l'altura, no sé. És que si ets molt alt, com és el teu cas... A veure, molt alt, tampoc no sóc una girafa. Vull dir, 1,73 m. No, però ets alta, no? Quan? Sí, 1,73 m. Clar, jo crec que és més alt que jo, crec. Jo faig 86. Tu ets alt. És que tu ets alt. O tu no fas... Clar, perquè crec que si ets molt alt et fixes si la gent és alta. Totalment. Sí, 100%, perquè el... Sí. Anava a dir. I el Marc no s'hi fixa tant. No, jo no... Quins són els artistes? Ara us faig jo, però quins són els artistes que us han sorprès així molt?
Álvaro Soler. Que és molt alt. És superalt. Ah, sí? I no és que sigui alt, és que a més és gran. Que normalment la gent alta és com que és primeta, vale, tal. Sí, no, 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 l'Ildami és gran. Sí, sí. Vale, vale, vale. I Álvaro Soler l'altre dia també és. Sí, molt alt i molt guapo, nois, s'ha de dir. Sí, és molt guapo, l'Álvaro Soler. Sí. Intimida, això que et miren els ulls i tu fas... Ajuda. Va, anem a l'última pregunta del test del safareig, que aquesta sí que és la de més safareig de tot. La preguntem a tothom. Aquesta és personal, o bueno, és un grupal, potser també. Bueno, si la voleu contestar grupal, ja, no sé. Què és el lloc més estrany on hàgiu fet coses íntimes? No sé si com a grup o... Voleu contestar individualment. Bueno, han passat coses guais. Ell sempre és protagonista de totes les coses íntimes del grup. Però... Per al·lusions, Joan? Jo crec que tu, Joan, aquesta resposta... És bastant seva. La pots respondre molt, molt top. Jo l'últim cop, a més, vaig perdre el cinturó. Va oh, no! Al pàrquing de l'Atlàntida, del Teatre de Vic. Sí. Oh. Mentre sortien diversos professors de l'escola de música on jo he estudiat tota la vida. I et van veure. Espero que no, però vaig perdre el cinturó. Espero que no el marquessis amb el nom, perquè llavors ja no, et reconegut. No, no, faig això, no faig això. I com t'oblides del cinturó, tio? Aviam, jo i com crec fas coses íntimes al pàrquing de l'Atlàntida? Bueno, de les profes, sí, però... No ho sé, no ho sé, va passar, va passar. I vosaltres alguna anècdota? Sí. Aviam, jo què sé, jo vaig fer a la platja una vegada... Crec que està sobrevaloradíssima la platja, eh? Sí, no, sí. Mira, jo tinc una teoria, te la vull explicar. Sobre tot fatal, però... Vas a la platja? Algú policlin? Parlo de fa molts anys. Policlin, ascensors... Alguna cosa d'aquesta. La platja, malament. Quan vas a la platja, lluites contra la platja. Sí, fiques tovallola per no tocar la sorra. Fiques parasol perquè no toqui el sol. Et dutxes perquè no toqui la sal. Veig que ets de piscina, som, tio. Sí, sí. Sí, no o de muntanya. Soc de casa i de... De no sortir de casa. I del bar, una mica, també. Bueno, també hi ha molta gent que té la teoria que on hi hagi un llit, escolta'm, no hi ha... Sí, per mi, jo penso això. Totalment, eh? Va. A més, és simplement per explicar la batalleta, perquè realment... Però està no bé, després d'explicar-la. Llavors et fan uns tios com nosaltres sí, aquesta pregunta i... Jo estic esperant algú que em digui que no ha sortit del llit. Ah, bueno, no o sé. O del cotxe, si m'apures. Va, però el cotxe és incòmode, també, eh? Sí. Jo no he sigut especialment de fer-ho allò random, així xulo. Bueno, doncs haureu de fer el xec, si voleu, per la propera vegada clar, que vingueu, clar, vale, no? Clar, buscar... Bueno, parlarem amb les parelles que tenim. Clar, ja està, parlarem amb les parelles. Podeu fer una llista, aviam què... Què proposeu? Hòstia, no ho sé. Jo sempre he tingut la cosa de l'avió, no sé per què. Hòstia, l'avió. Ja. Però jo tinc un col·lega que el van pillar. Els de la pegatina van dir que un d'ells va conèixer algú a l'avió i aquell mateix dia... Sí, jo tinc un col·lega, bueno, un cambrer on treballava, que el van pillar i va arribar baix... Hi havia la poli. Com? Perquè és il·legal. Fa una cosa, jo ara he tornat i he fet vols llargs. Sí. No et ve de gust. No, i és molt xungo com entres dos allà dins. Clar, és que són lavabos de merda. Primer, perquè la gent et veu que entres totalment, dos. Perquè la gent està de cara als lavabos, molta gent. Llavors és com, a part que és molt petit, tio, la gent se n'entera que entres allà. Sí, no, jo tinc, o sigui, tinc allò de pensar-ho, però... Jet privat, no, mai. Jet privat, però, home, sí, clar, privat, però això... No haurem de guanyar diners ni res. Bueno, jo què sé, aviam si algun dia acabem i ens xoquem la mà i diem ho hem pogut fer, gasto, no? Gasto, increïble. Gasto. Al sortir de l'avió, gasto. Molt bé, tio. Doncs Xevi, Joan, Pelat i Pelut, moltes gràcies per venir al backstage de Flashback. Gràcies. Esperem escoltar-vos ben aviat amb el nou àlbum, amb Thermomix, que té un títol brutal. I tres col·laboracions que no sabem amb qui són encara. No em voleu avançar us una? Us ho direm ara, quan fora estigui... De... Sí, fora d'antena. És un dels avantatges de treballar d'això, d'anar a les coses abans. I estarem atents també amb aquesta cosa que hem de fer amb Flashback, que també l'anunciarem ben aviat. Gràcies per venir, nois. A vosaltres. Merci. Merci, nois. De 8 a 11, Backstage, amb Marc Frigola i Mariona Córdoba.